aquest vídeo us ensenyarem com fer un identificador de núvols. Si us agrada observar el cel, veurem que sovint els núvols es presenten de formes ben diferents. Els núvols es formen quan l'aire puja escalfat per la irradiació terrestre. El cicle de l'aigua, el sol, escalfa l'aigua dels rius i dels oceans i aquesta s'evapora cap a l'aire. Quan toca la capa freda del cel, fa que aquest vapor d'aigua es condensi i es formin els núvols. Els núvols es classifiquen segons l'alçada a la que es troben del terra i la forma que tenen en cirrus, estratus, cúmulus i nimbus. Per saber diferenciar-los farem un identificador de núvols i per això necessitarem Per fer el nostre identificador de núvols necessitem una plantilla amb els núvols, un cartró o cartolina mida DIN A4, un cúter, unes tisores, un pal, una barra adhesiva, un regle i una cinta adhesiva. Primer de tot, retallarem els marges de la plantilla. També retallarem la seva part interior. Adaptem la mida del nostre cartró o cartolina a la mida de la nostra plantilla. També retallem l'espai central del cartró. El següent pas serà posar cola de barra al cartró i seguidament enganxarem la plantilla al damunt. I l'últim pas és enganxar el pal al nostre identificador de núvols. I ja podem sortir a fora amb el nostre identificador de núvols. Mirem els núvols a través del nostre requadre de l'identificador i podrem comparar amb els núvols que tenim al voltant. Llavors així els podrem identificar. Esperem que us hagi agradat i fins una altra.